Aquest tutorial us mostrarà les diferents opcions que teniu per obtenir una llista dels estudiants de les vostres assignatures. Per obtenir una llista dels vostres estudiants, podeu anar a Participants. Allà seleccioneu el rol Estudiant. En cas de tenir diversos grups, seleccioneu aquell del que vulgueu obtenir la llista. Amb l'opció corresponent del navegador, imprimiu aquest llistat. Si voleu baixar-vos un arxiu amb la llista dels vostres estudiants, aneu a Qualificacions, dins del menú Administració. Amb el desplegable dels grups, seleccioneu el grup del que vulgueu la llista. Al desplegable Trieu una acció, busqueu l'apartat Exporta. I trieu el format del fitxer en què us voleu baixar la llista d'estudiants. Per exemple, un fitxer d'Excel. A la següent pantalla podreu seleccionar si voleu incloure les activitats que pugueu tenir al vostre curs. Premeu el botó Tramet. Veureu una previsualització de l'arxiu que us aneu a baixar. Premeu el botó Baixa i guardeu l'arxiu al vostre ordinador. Des de la pantalla d'inici del campus virtual, teniu l'opció d'accedir a les llistes de matrícula, on veureu les llistes dels estudiants de les assignatures que teniu assignades al grat. Podreu triar entre veure una llista sense fotografies o una llista amb fotografies. Simplement copieu i enganxeu en un full de càlcul la llista que us interessi. Si teniu cap dubte o problema, contacteu amb el servei de consultes docència 24/7, que trobeu a la pàgina inicial del campus virtual.